La duplicació del DNA. Aquest procés es desenvolupa bàsicament en dues fases. La primera és la fase d'inici. Hi ha una seqüència de nucleòtids al DNA anomenada origen de la replicació que actua com a senyal d'iniciació de tot el procés de duplicació. El procés s'inicia amb un enzim anomenat helicasa, que trenca els ponts d'hidrogen entre els dos filaments complementaris i els separa perquè serveixin de patrons o motlles. A continuació, intervenen unes proteïnes que s'enllacen sobre el DNA de filament únic, anomenades proteïnes estabilitzadores, que tenen com a funció mantenir la separació dels dos filaments complementaris. D'aquesta manera s'inicia la formació de la forqueta de replicació. A continuació ve la fase d'elongació. En aquesta fase intervé la DNA polimerasa 3, que a partir del primer comença a sintetitzar en direcció 5'-3' un filament de DNA a partir de nucleòtids trifosfat. Aquest nou filament és de creixement continu, ja que l'helicasa no s'atura i s'anomena filament conductor. Com que cap DNA polimerasa no pot actuar sense encebador, primer hi intervé un RNA polimerasa, que sí que ho pot fer. Aquest enzim s'anomena primasa i sintetitza un fragment curt d'RNA format per uns 10 nucleòtids, anomenat primer, que actua com a encebador. A partir d'aquests, el DNA polimerasa sintetitza uns 1000 nucleòtids de DNA i aleshores es forma un fragment d'Okazaki. Aquest procés es repeteix a mesura que es van separant els dos filaments patró. Després intervé el DNA polimerasa 1, que primer, gràcies a la funció exonucleasa, retira els segments d'RNA i després, gràcies a la funció polimerasa, omple els buits amb nucleòtids de DNA. Finalment, intervé la DNA ligasa, que empalma els diferents fragments. Aquest filament, doncs, és de creixement discontinu. El procés continua d'aquesta manera fins a la duplicació total del DNA. La gran diferència de la duplicació del DNA en eucariotes i en bacteris és que en eucariotes el DNA està força associat a histones. El procés és bastant més lent. S'hi formen unes 100 bombolles de replicació que es distribueixen irregularment i així hi ha regions amb moltes bombolles i regions amb molt poques. S'activen de manera coordinada i constitueixen les anomenades unitats de replicació o replicons. La transcripció en eucariotes. En la síntesi d'RNA missatger es distingeixen les següents etapes. La primera és la iniciació. A la regió del DNA, anomenada promotor, es fixa l'RNA polimerasa 2, que consta de dos senyals anomenats seqüències de consens, la CAT i la TATA. A continuació passaríem a la fase d'elongació o allargament. El procés de síntesi continua en sentit 5'-3'. Al cap de 30 nucleòtids transcrits, s'afegeix una caputxa, formada per una metilguanosina trifosfat invertida, a l'extrem 5'. Un mateix gen pot ser transcrit per diverses RNA polimerases a la vegada, una darrere de l'altra. A continuació, passaríem a la fase de finalització. La finalització de la síntesi d'RNA missatger es produeix quan s'arriba a la seqüència TAT del DNA. A continuació, intervé l'enzim poliA polimerasa, que afegeix a l'extrem final 3', un segment d'uns 200 ribonucleòtids d'adenina, l'anomenada cua de poliA, al transcrit primari o pre-RNA missatger, també anomenat RNA heterogeni nuclear. D'aquesta manera, l'RNA polimerasa 2 i el transcrit primari amb la cua de poliA queden separats. A continuació, passaríem a la fase de maduració. La maduració es produeix al nucli. Un enzim, anomenat ribonucleoproteïna petita nuclear, RNP-PN, que és un complex de proteïna i RNA petit nuclear, és el que du a terme la maduració.
Diverses RNA-PPN s'associen entre si i amb proteïnes i formen una estructura gairebé de la mida d'un ribosoma, anomenada espliceosoma. Aquesta és la que separa els introns, gràcies al fet que l'RNA petit nuclear conté unes seqüències que són complementàries de les dels dos extrems dels introns. Quan s'associen, l'intró es corba i es desprèn. A continuació, actuen unes RNA ligases específiques que empalmen els diferents exons. D'aquesta manera es trenquen els introns i s'ajunten els dos exons, formats a partir d'un bucle. La traducció o biosíntesi de les proteïnes. En la traducció, l'ARN missatger produït per transcripció es descodifica pels ribosomes per a produir una cadena d'aminoàcids específica o polipèptid, que, més tard, serà plegada dins una proteïna activa. En els bacteris, la traducció té lloc en el citoplasma, mentre que en els eucariotes la traducció té lloc a través de la membrana del reticle endoplasmàtic en un procés anomenat síntesi vectorial. Molts tipus d'RNA transcrit, com l'RNA de transferència, l'RNA ribosòmic i l'RNA petit nucleolar, no experimenten la traducció a proteïnes. En aquest procés distingim 4 fases. La primera és la fase d'activació dels aminoàcids. En aquesta fase, els aminoàcids, en presència de l'enzim aminoacil RNA-T sintetasa i d'ATP, tenen la capacitat d'associar-se i donar lloc a un aminoacil RNA-T, de manera que s'alliberen adenosina monofosfat, 2 grups fosfat i queda lliure l'enzim que després torna a actuar. La unió de l'aminoàcid al seu RNA-T específic es du a terme entre el seu grup carboxil i el radical OH de l'extrem 3' de l'RNA-T. Un cop finalitzada aquesta fase, passaríem a la següent, que s'anomena inici de la síntesi. A continuació ve la fase anomenada iniciació de la síntesi. En aquesta fase, l'RNA missatger s'uneix a una subunitat ribosòmica petita, gràcies a una seqüència inicial anomenada regió líder, la qual no es tradueix i en la qual hi ha uns 10 nucleòtids complementaris amb l'RNA ribosòmic. Després, la subunitat petita es mou respecte a l'RNA missatger fins que troba el codó d'iniciació, que és 5' AUG3'. A aquest s'hi associa un aminoacil RNA-T iniciador específic, que presenta l'anticodó 3' UAC5', i que porta l'aminoàcid metionina en les cèl·lules eucariotes i l'aminoàcid formil-metionina en les cèl·lules procariotes. Aleshores, s'estableixen enllaços d'hidrogen entre el codó 5' AUG3' i l'anticodó 3' UAC5'. Aquest grup de molècules s'uneix la subunitat ribosòmica gran, i així es forma el complex ribosòmic o complex actiu. A aquest procés necessita energia, que és aportada per un GTP i unes proteïnes anomenades factors d'iniciació.
En el complex ribosòmic es diferencien 3 llocs d'unió o centres. El centre peptidil o centre P, on s'hi situa el primer aminoacil RNA-T, el centre acceptor o centre A, on se situen els aminoacils RNA-T següents, i el centre de sortida o centre E, on se situen l'RNA-T sense aminoàcid. La iniciació de la síntesi presenta algunes diferències entre procariotes i eucariotes. En cèl·lules procariotes, l'RNA missatger no experimenta maduració, mentre que en les cèl·lules eucariotes, l'RNA missatger se sintetitza al nucli i abans de sortir experimenta un procés de maduració. A continuació, té lloc la fase d'elongació o allargament de la cadena polipeptídica. En aquesta fase, el primer triplet que es tradueix és l'AUG, que correspon a l'aminoàcid metionina. Al centre A, o acceptor, arriba el segon aminoacil RNA-T. El radical carboxil de l'aminoàcid iniciador, la metionina, s'uneix amb el radical amino de l'aminoàcid següent, mitjançant un enllaç peptídic, que té lloc a la zona P. L'enzim peptidil transferasa catalitza aquesta unió. Així doncs, el centre P queda ocupat per un RNA-T sense aminoàcid. Aleshores, es produeix la translocació ribosòmica i aquest RNA-T passa a ocupar el centre E i surt del ribosoma. El dipeptidil RNA-T ara queda al centre P i el centre acceptor A queda lliure en espera d'un nou aminoacil RNA-T. Aquest procés necessita energia, que aporta un GTP, unes proteïnes anomenades factors d'elongació, i es repeteix en cada un dels codons següents. En els procariotes es tradueix un codó per dècima de segon. Finalització de la síntesi. El final de la síntesi està determinat pels anomenats triplets sense sentit, que són 3: l'UAA, l'UAG i l'UGA. No hi ha cap RNA-T, l'anticodó del qual en sigui complementari. En canvi, són reconeguts pels anomenats factors proteics d'alliberació, FR, que necessiten consumir GTP per actuar. Aquests s'instal·len sobre el centre A i provoquen que la peptidil transferasa del centre P faci interaccionar el darrer grup carboxil amb aigua, de manera que aquesta cadena polipeptídica queda alliberada. A continuació, l'RNA missatger i les dues subunitats ribosòmiques se separen, de manera que tots els components que formen el complex ribosòmic han quedat separats.